Jordi Guillemet, de l'Institut d'Estudis Andorrans, m'ha demanat que us parli de la Torre dels Russos. Certament és un edifici singular. És la primera obra d'un arquitecte de renom que ha passat al país, César Martinell. De fet, és la seva primera obra com a llicenciat. I a més, és la primera obra que fa a Andorra, en Santa Coloma, i acaba la seva trajectòria professional també a Santa Coloma. És molt curiós el tema. És la primera obra del que s'ha dit arquitecte del granit, o sigui, a partir d'aquí ve la resta, i té una història molt singular. Resulta que gràcies al professor Manuel Martín Rodríguez sabem que un americà, Frederick Warren, va aparèixer per aquí imbuït d'unes idees economicistes d'un compatriota que es deia Henry George, que pensava que el problema que en aquell moment havia a tot el món, aquella mena de tensions entre els obrers i el capital, era culpa d'un tercer, dels terratinents. Que si es podia treure la terra dels terratinents a través de la compra i fer una mena de sense enfetèutic de la gent que ho podia llogar, s'acabarien aquestes tensions. Recordem que en Europa va haver-hi la Primera Guerra Mundial, del 14 al 18, la Revolució Russa del 17 i una altra pandèmia, com ara nosaltres, la grip espanyola cap a aquella època. Llavors, aquest home passa per Catalunya, coneix l'Albert Alemany, que és un promotor cultural, un escriptor, poeta, que li parla d'Andorra, de les virtuts d'Andorra. Es desplaça al nostre país i veu que és un paradís. Quasi no hi ha burocràcia, no hi ha impostos, les diferències socials no són masses, i pensa que fins i tot el país podia ser una d'aquestes colònies on demostrar que la cosa funciona de fàbula amb les seves teories. Comença per una cosa modesta, que és comprar uns terrenys a Santa Coloma, i per portar els seus negocis a Andorra posa una parella de russos, els senyors Popov, que són d'aquests russos que s'estan sortint de tots els problemes que hi ha a Rússia, totes les tensions que hi ha a Rússia. Munten un concurs, segons diu Raquel Lacuesta, que li va comentar Martinell, Martinell quan feia l'obra, aquesta casa, s'allotjava a l'hotel Pla, del doctor Pla, el que va ser pare de l'arquitecte, el primer arquitecte andorrà licenciat, el Xavier Pla. Doncs munten un concurs que, per lo que jo he pogut localitzar, com a mínim es presenten dues persones, Francesc de Paula Nebot i César Martinell. Al final, trien el Martinell, que fa aquesta casa amb aquesta mena de reminiscències locals, amb aquesta mena de paraments de granet a la vista, i que és una de les obres capdals de la nostra arquitectura. Aquí tenim una vista actual de la Torre dels Russos, amb els seus característics murs de pedra de granit sense treballar ni arrebossar, i fins i tot amb un aparell de forma bastant irregular, on només tenim carreuat el que són les obertures, una mica les cantonades, i tot el que és aquest festejador terrassa, que és un element molt important per al que és el projecte d'aquest edifici. Té una planta més o menys en creu, amb uns braços diferents desiguals, diferents llargades, i una altra característica interessant, que té una mena de pati interior al voltant del qual s'organitza tot l'edifici. Una mica la situació de la Torre dels Russos, la tenim aquí localitzada, per aquí baixa el riu d'Enclà, aquí tenim les restes arqueològiques de la Margineda, l'església Santa Coloma,
tot això Santa Coloma, i això era la zona que el senyor Warren va comprar per intentar desenvolupar aquesta colònia, de la qual al final dels 20 possibles arrendataris van arribar a ser només 3, que a més eren antics propietaris. I a més li va dir, en clau de Sant Jordi, inspirat pel Josep Alemany, per allò de que Sant Jordi matava el drac i en fi, ells intentaven matar aquestes diferències socials que hi havia entre les classes altes i les classes més baixes. Els dos participants en el concurs, Francesc de Paula Nebot i César Martinyer, que és el que es va portar el gat a l'aigua. El projecte de Nebot, que és segurament més monumental, amb aquesta mena de torre al mig, que també té com una mena d'escut o rellotge, algo més urbà, segurament. Torna a treballar també la cantonada, perquè veu que és aquest lloc on s'obre la vall i les vistes. La remarca amb una mena de fanal, llum, i amb aquesta mena de balcons festejadors també les cantonades. Tot això és el que ens fa creure que era un dels participants en aquest concurs. De fet, l'únic que hem trobat sobre aquest projecte és aquest dibuix i aquí sota que diu Xalet Projecte Andorra. Del fons de César Martinell que trobem a l'Arxiu Històric del Col·legi d'Arquitectes de Barcelona, l'únic plànol que hi és aquest de la cantonada, perquè semblava que era el punt clau on es podia treure bastant de suc al projecte. Aquí es veu una mica com està treballat, amb aquests dos nivells, aquesta mena de festejadors inferiors per seure i mirar una mica la vall, i la part de la terrassa que dona el punt de cota zero a partir del qual surt l'edifici. Tot això seu recorda una mica el Paraguai i certes zones del Paraguai que segurament ho tenia Martinyer al cap perquè va treballar amb Gaudí, va ser un dels seus mestres. Aquí tenim una foto de l'arxiu personal de César Martinyer, justament el que dèiem, aquesta cantonada que semblava que l'estava obsessionant perquè sortís algo amb gràcia. I a més és molt curiós perquè hi ha dues figures que es veuen aquí una mica tapades per les ombres. Una persona que sembla que està posant, mirant a l'horitzó, que una mica comparant cares pensem que podria ser el senyor Warren. I aquí una mica amagat, esperant que s'acabi de fer la foto, hi ha un segon que podria ser el senyor Popov. Una foto de l'Arxiu Nacional d'Andorra, del fons Plandolit, que daten entre 1919-1930. Pensem que deu ser més aviat de 1919, perquè la terrassa, la barana de la terrassa, encara li queda la reixa per col·locar. I aquí apareix una dona, que podria ser que fos la senyora Popov, i de fet ells, aquest matrimoni, vivien aquí mentre, diguéssim, aquest home, el Warren, anava passant de tant en tant en tots els viatges que feien per Andorra. Per això es deia la casa dels russos, perquè sempre hi eren els russos en aquesta casa. I això és la casa dels russos, edifici singular que barreja la tradició local amb la tradició modernista de Catalunya, amb un indret tan especial com Santa Coloma. Espero que us hagi agradat. Fins la propera.